La zona poliesportiva municipal d'Almoster ha acollit aquest 1 de desembre la 39a Festa de l'Oli. És una de les fires amb més recorregut de Catalunya i suposa una gran cita en el calendari comercial pels agricultors d'Almoster. Aquesta festa els permet a la cooperativa vendre molt d'oli. No et sabria dir el percentatge, però és un percentatge bastant alt de l'oli que ells produeixen, doncs és el dia que més oli venen de tot l'any. Un any més, el casal de dones Santa Àgata ha volgut aprofitar l'acte per contribuir a la marató de TV3. Amb diversos sortejos de productes del camp, han aconseguit recollir 703 euros, xifra que se sumarà el dia 15 al marcador de la marató. Una edició que destinarà els seus recursos a les malalties minoritàries, per totes aquelles minories que fan una majoria. Tot el que recollim íntegre amb aquesta acció ho donem a la Marató. I és la nostra petita col·laboració en la Marató de TV3. Durant la jornada també han estat present diverses entitats del municipi i la Cobla del Pare Manyanet, que ha tancat la festa amb una ballada de sardanes.